Se poden barrejar fans de la Guerra de les Galàxies, entusiastes del manga i l'anime o enamorats de les bandes sonores? Idò sí, Mallorca Fantàstica ho farà. Aquest esdeveniment acollirà a molts fanàtics del món de la ficció al Palau Municipal d'Esports d'Inca. Una de les definicions de col·leccionista és aquella persona que compra una cosa sense saber on la posarà. Així és Honorio Arribas, president de l'Associació d'Amics de la Ciència-Ficció, que col·laborarà juntament amb altres agrupacions al Festival Mallorca Fantàstica. Bueno, una de les col·leccions que participarà a Mallorca Fantàstica és la meva, i com podeu veure, la meva col·lecció està composta per edicions limitades i peces antigues de col·leccionista, des de Madelman fins a la Guerra de les Galàxies. Aquest festival serà 50% cultural i 50% lúdic. D'aquesta manera, el joc entrarà al recinte per acabar de redonir la gran cita. Els membres que formen part de l'associació som en Joan Cortés i jo, Honorio. Estem col·laborant en les tasques d'organització de Mallorca Fantàstica perquè formen part de lo que és la cúpula directiva. I bueno, estem bàsicament proposant activitats, contactant una sèrie d'actors, directors. Per exemple, hem contactat amb en Pol Naschy, que és el famós home llop, que ens ha confirmat que assistirà. Estem intentant contactar Anales de la Iglesia, estem organitzant, per exemple, activitats com concurs de disfraços, una exposició amb peces de col·leccionistes, moltíssimes coses. La música també estarà present al festival gràcies a l'Associació Balear de Bandes Sonores. La banda municipal de Palma serà l'encarregada de donar vida a melodies que ja formen part de la cultura popular universal. Joana, aquest festival en el qual, per cert, tu també participes, està dissenyat perquè hi formin part moltes associacions, hi haurà molta gent que s'hi agruparà. És aquest objectiu? Sí, bueno, un dels objectius és agrupar distintes formes d'expressió de la fantasia i la ciència-ficció, una d'elles és la música, altra pot ser el còmic, el manga, el cosplay, per exemple, que és aquesta gent que se disfraça de qualque personatge que li agradi. Hi ha també tornejos de guerres Warhammer, que és com una espècie d'escacs per format amb muñequitos que pinten ells a mà i moltíssims altres elements. Desfilada de dimonis de Mallorca, perquè no mos hem d'oblidar de l'element tradicional mallorquí. Fantàstic. Jo, si traiem la desfilada de dimonis, la majoria de coses que ha dit no sabia què eren. Però ell ha estat molt, molt maca, perquè ha dit, com tal, i jo crec que bé que després ha descrit que era aquesta gent que se disfressa o aquesta gent que fa escacs amb muñeca, perquè jo tampoc tenia ni idea de moltíssimes de les coses. No. Nosaltres idea és fer un festival on, si per exemple hi vols anar amb els nenes, amb la predina, o és que tothom disfruti. Hi haurà tallers per infants, hi ha d'haver també, sobretot ho fem per incentivar també el món de la literatura, perquè si per exemple fem una mostra literària, la veritat que no atrau tant de públic com si fem unes distintes activitats, totes ubicades a dins un lloc com el pavelló municipal d'Inca. Aleshores, allà, si reunim les distintes exposicions, presentacions de llibres, de curtmetratges, d'amateurs i tot això, les distintes activitats fan que, si jo, per exemple, només som fanàtica de jocs de rol, però resulta que de vegades se fa una exposició de còmic, de dibuix de còmic, per exemple, doncs, és una altra cosa que m'atreu una miqueta d'aquella obsessió i a lo millor conec altres modes d'expressió. Clar, és una manera d'aglutinar disciplines, fa que també vengui molt més públic. I sobretot el que volem és fer com un embut i que en el final acabin en el món literari, perquè la literatura és la base de tot tipus de fantasia. És a dir, en el final hi pot haver una pel·lícula, hi pot haver un còmic, hi pot haver un quadre, hi pot haver un joc de rol, però quasi sempre ha començat en forma escrita.
I, clar, sin embargo, la forma escrita és la menys popular. Actualment, a dins els joves. Perquè costa més llegir un llibre que posar-se a mirar una cosa, no? Però és que ho descobreixen, s'enamoren de la literatura. Jo, per exemple, tenc que el nen petit meu l'any passat va llegir 130 i pico de llibres. Enguany no sé per quan va, crec que ja no les compta. I va començar a llegir així, introduir-se en el món de la lectura. Quan tenia 8 anys? Només fa 2 anys. Jo el que trobo és meravellós, perquè el teu fill llavors el que fa és que eleva l'enquesta, eleva la ràtio de lectors que a Espanya, per exemple. Ara comencen a llegir en Harry Potter. Jo va començar llegint la Rondaes, és vera. El primer que vaig llegir en la meva vida va ser la Rondaes, perquè mon pare me va introduir en la Rondaes. Ara és en Harry Potter. Benvingut sigui en Harry Potter. Saps què t'ho vull dir? Jo trobo que la gent necessita llegir més del que llegeix en general, i si és en Harry Potter, és en Harry Potter. Respecte a això del congrés aquest de fantasia, jo ho trobo molt bé. Jo crec que resumeix el que dèiem abans de el que passa en la fantasia actualment, no? Que és un mesclat de medis, internet, PlayStation, llibres, cine. És una cultura que s'està formant universal. La veritat és que estem molt invadits per la cultura aquesta anglosaxona. I japonesa. I japonesa, també. Aquí anava, perquè també hi haurà manga, no? Sí, però volem que la gent que està superenamorada dels mangas, que vegin també elements nostres. Aposta, per exemple, un dels nostres fitxatges estrelles, considero jo, per gust meu, és l'editorial Moll, en la seva col·lecció de rondalles mallorquines, que participa en el congrés, i nosaltres el que volem és això, que els joves, a través d'una cosa que els agrada, que arribin a una cultura autèntica. Esperarem el mes de novembre, els dies que ja hem assenyalat, de dia 10 a dia 14, per poder assaborir totes aquestes possibilitats. Joana, moltes gràcies per haver vingut. Toni, com sempre, Mercè, a tu també. I ja ho saben, la fantasia ocupa molt d'espai de la nostra vida, moltes estones, i també ha ocupat una estona important del programa d'avui. La fantasia ens ajuda a viure i ens ajuda a somiar, somint i somint molt, però sobretot divendres que ve a la mateixa hora, siguin aquí, amb nosaltres, a Punt de Trobada. Molt bona nit.